Hola, bon dia. El vídeo d'avui està pensat perquè els alumnes que veniu de forma presencial pugueu donar continuïtat a la vostra pràctica, però també per totes aquelles persones que heu arribat en aquest canal i us ve de gust de practicar. Ok? Dit això, sempre que iniciem la pràctica es tracta de parar un moment per parar atenció, per poder desconnectar de tot el que has vingut fent, perquè si no la pràctica es torna com algo molt automàtic, molt de forma automàtica, sí? I no és del que es tracta. Es tracta de portar molta presència a l'hora de fer la pràctica, o almenys intentar de fer aquest gest de portar presència. Ok? La pràctica que farem avui anirà dirigida a alliberar la zona de la pelvis, la zona de les angonals, tot aquest espai. Tot aquest espai està relacionat amb el llenguatge del ioga, amb el que estàs aferrat, enganxaments inconscients. És aquesta part inconscient que de vegades ens condiciona el nostre dia a dia. Llavors farem un treball dirigit, portant l'atenció en aquesta zona. Evidentment que en treballarem d'altres, serà una sessió equilibrada, però portant atenció en aquest espai. Dit això, anirem a començar amb la pràctica. Sempre per començar la pràctica et convido a que primer te sentis, o si a alguna de vosaltres li ve de gust, s'estira. 3 minuts, 5 minuts per parar, per permetre't fer una parada, parar un moment, aprendre a escoltar el cos per poder alliberar algunes de les tensions inconscients que hi ha, ja sigui a l'expressió de la teva cara, ja sigui a la zona de les teves espatlles, ja sigui a la zona del teu diafragma. Observa. Porta atenció en el teu cos, relaxa els ulls. El fet de tancar els ulls és per desconnectar dels estímuls externs i poder portar una mirada més interna, més mirar cap dins, aprendre a fer conscient tot el que està passant a la respiració, què està passant, com s'expressa alguna més subtil en aquest cos, quines tensions, bloquejos, tensions. Llavors, observa com respires. Si vols, pots ampliar la respiració de forma voluntària, buides perquè la respiració, la inspiració t'abraci, omples i et connectes amb la respiració conscient. Ja sigui incidint-hi o simplement observant-la. Aquelles de vosaltres que us sentiu còmodes, podeu acompanyar l'exhalació amb el mantra Om. Ja sigui mentalment, xiu-xiuejant o en veu alta. Buides tot l'aire dels pulmons per inspirar. Permet sentir un moment els efectes de la pràctica, com ressona el fet d'haver respirat o cantat el mantra Om. I faràs els moviments que per tu et siguin necessaris per sortir del coixí si estàs assentada sobre un coixí i quedar-te sentada amb les cames entrellaçades, creuades. I des d'aquest espai et convido a que portis les natges enrere per sentir els isquies ben connectats.
Des d'aquí pots portar les mans a sobre del genoll, sentir verticalitat de la columna, les espatlles relaxades i començar un moviment de rotació. Des de la cintura un moviment. Exhales, vas endavant, inspires, vas enrere. Exhalo, endavant, inspiro enrere. I et permet sentir aquest moviment. Sempre acompanyat amb la respiració. Observa els límits i com et relaciones amb aquests límits. Si els pots ampliar no a través de la força, sinó perquè permets alliberar tensions innecessàries. Exhalo, inhalo, expiro, inspiro. Segueix el teu ritme. Canvia el sentit. Que la ment es dispersa, torna. Des d'aquí ens quedem un moment al centre i farem un moviment lateral. Pots portar una mà al terra i puges el braç esquerre i a l'exhalar tombes cap al costat dret. A l'inspirar puges el braç dret i a l'exhalar tombes cap al costat esquerre. Si vols, quan puges el braç esquerre pots portar la consciència a la fosa nasal esquerra i quan exhales a tombes al costat dret pots portar la consciència a la fosa nasal dreta. Una retenció, inspiro, pujo el braç dret, consciència a la fosa nasal dreta, exhalo, em tombo al costat esquerre, consciència a la fosa nasal esquerra. I així ens portes la consciència de forma alterna a les foses nasals. És una pràctica que ajuda molt a equilibrar. La ment es dispersa, tornes. Consciència al moviment harmonitzat amb la respiració i si t'és fàcil, alternant, portant la consciència a cada una de les foses nasals. Quan ho haguis fet per últim cop, si has començat amb el braç esquerre, acabes amb el braç dret, et quedes un moment al centre i et permets escoltar. Sentir com respires, ja sigui amb les mans connectades al terra o amb les mans a sobre dels genolls. Des d'aquí la invitació és simple. Estires les cames, les actives i portes les natges enrere. Si tinguessis problemes a la teva zona lumbar, podries seure al sobre d'una manta o a sobre d'un coixí o doblar un pensament als genolls. El dit polsa dins de les mans, els altres dits l'abracen, deixes les mans al terra. Des d'aquí permets créixer la columna, l'esquena, la verticalitat i simplement vas endavant, vas endavant, vas endavant des de la cintura i quan inspires vas enrere treballant abdominals, puges els braços pel costat del cos i exhales endavant. Inspiro, pujo, creixo, m'estiro i exhalo, vaig endavant. 2. Inspiro, pujo, creixo, m'estiro i al teu ritme. I quan acabes, quedes un moment al centre, portes les mans a darrere, relaxes els peus, relaxes la mirada i et permet sentir i escoltar. Que la ment es dispersa, me'n dono compte i torno. Des d'aquí, a poc, fent els moviments que per tu et siguin necessaris, portaràs les mans al terra dels genolls i anirem a moure la zona de la pelvis. Anirem a moure tota la columna. Si quan inspiro, és simple, sentir expansió. Comença el moviment al sacre, va venint cada una de les vèrtebres
puges la mirada. I a l'exhalar arqueges la columna com si fossis un gat. Inspiro, vaig a la vaca i exhalo el gat. Inspiro, exhalo. I segueixes el teu ritme. Última. Quan acabes et quedes al centre. Des d'aquí la invitació és portar les natges cap als talons. Quan exhales i quan inspires vas endavant amb moviment de rotació. I sents com mous la teva pelvis, la teva inguinal, la zona part baixa de l'esquena. Exhalo, inhalo, 2. Segueix el teu ritme. Canvies el sentit. Quan acabes et quedes un moment al centre. Des d'aquí, amb les mans connectades al terra i els genolls connectats al terra, connectaràs els dits dels peus, portaràs les natges cap als talons i pressionant amb les mans vas entrant aperbassant a la muntanya. I aquí tens dues opcions, a doblar un pensament als genolls, portar el cul enrere i sentir l'estirament, o estiro una cama i doblo l'altra, i sento aquest moviment. Qui ho vulgui fer de forma estàtica, qui ho vulgui fer en moviment. Sentint la postura, sentint la respiració, observant tot el que participa. I des d'aquí, a poc, amb els peus vas a buscar les mans i vas baixant el cul. Vas baixant el cul per anar-te'n cap a la gatzoneta. I aquí tens dues opcions. Opció 1. Si necessites moviment, et connectes amb el moviment, amb la teva pelvis, amb les mans connectades al terra, sentint com mous dreta a esquerra. Si per tu t'és fàcil la postura estàtica, et permets quedar-te amb els peus ben connectats al terra, ajuntant els palmells de les mans, els colzes treuen cap en fora els genolls, portant les mans al pit, pujant la mirada quan inhales. I quan exhales, quan expires, els genolls pressionen els colzes, estires els braços i les mans i portes la mirada cap al terra. Inspiro. Exhalo. Inhalo. Exhalo. I segueixes el teu ritme. Que la ment es dispersa, te'n dones compte. Quan acabes et quedes un moment al centre, observes, respires
Des d'aquí et permets portar els palmells de les mans al terra, pressiones amb les plantes dels peus, portes els peus per a dalt, baixes el cap i ens quedem un moment. A la pinça, observa com el front va a buscar els genolls. Si tens problemes a la zona lumbar, doblaràs una mica les cames, sense perdre aquesta connexió de l'abdomen amb les cuixes. Des d'aquí la invitació és que entrellacis els dits de les mans a darrere l'esquena, estiris els braços, rotació de les espatlles enrere, cervicals alineades amb la columna, pressionant amb les plantes dels peus per protegir la teva esquena, puges el tronc. Sents l'expansió, l'obertura de l'àrea del pit. Des d'aquí deixes els braços al costat del cos i des d'aquest centre, que és el malic, separes les cames, més enllà de les espatlles. Fas consciència de que la pelvis mira endavant, gires el peu dret, en el teu cas 90 graus, el peu esquerre i la pelvis mira endavant. Entrellaces els dits de les mans, puges els braços, creixes, t'estires, portes els braços en creu, la mirada per sobre de la mà i l'entregues a sobre de la cama. L'altra mà va a buscar el cel. Pots portar la mà, o la mirada, més ben dit, a la mà de dalt, si no tens problemes a les teves cervicals. O pots portar la mirada al peu de baix. Et podries ajudar a donar totxana. Que la ment es dispersa, et dones compte i tornes. Passes el braç per sobre de l'orella i sents l'expansió. Observa la zona de la teva pelvis, observa la zona de la teva inguinal, no deixis caure el cap. Baixes les mans, les portes a davant, gires els peus, baixes el cap i aquí pots sentir moviment. Pots fer moviment dret-esquerra, alliberant pressió i tensió de les teves inguinals, de la teva pelvis. O simplement pots deixar caure el cap. Des d'aquí portes els braços en creu, cervicals alineades amb la columna, puges els braços, creixes, t'estires. Procures que la pelvis miri endavant, gires el peu esquerre 90 graus, tornes a portar la pelvis mirant endavant i entres dins de la postura. Si t'haguessis d'ajudar amb la totxana, o portar la mà al turmell, sentint expansió, obertura. Recorda la mirada, depèn de les teves cervicals. Repassa, escolta el cos, les incomoditats que pots veure, estem aprenent constantment. Al moment que miro estic aprenent. De la postura m'està ensenyant bloquejos, tensions, parts del meu cos que encara no han cedit. Puc passar el braç per sobre de l'orella, sentir l'expansió. No deixis caure el cap. Des d'aquí a poc pots baixar la mà, girar el peu, tornes a baixar el cul, baixes les natges, alliberes una mica la pressió de tot aquest espai. Faràs els moviments necessaris per portar una mà darrere, l'altra també. Estires els peus endavant, portes les natges enrere. I des d'aquí actives les cames, intentes sentir verticalitat de la columna, cap alineat amb la columna vertebral i portes el peu dret a la part externa de la teva cama esquerra. Un cop tinc el peu dret a la part externa de la cama esquerra, em tombo cap al costat esquerre per portar precisament el peu esquerre a buscar la natja dreta. Un cop he fet aquest gest, aquest moviment, porto el braç esquerre, abraça la cama dreta i el braç dret que va endavant, a poc va girant, portant-lo enrere i buscant una torsió. Separa espatlles de les orelles, intenta percebre una certa verticalitat de la columna, la mirada i observa, queda't aquí, la torsió. Sentint aquesta alliberació,
de la part baixa, a part de la torsió, espatlles. Intenta mirar o sigui, hi hagi una mirada global del cos, de la respiració. La ment es dispersa, tornes. Per desfer la postura, el braç de darrere el portes cap endavant. La cama de davant les tires i la cama de sota també. Escoltes un moment les sensacions. I farem la pràctica a l'altre costat. Cames estirades i activades. Pots portar les natges enrere per connectar bé els isquios. Ara és el peu esquerre que va a la part externa de la cama dreta. Em tombo cap al costat dret perquè el peu dret vagi a buscar la natja esquerra. Faig moviment per sentir verticalitat de la columna que pugui créixer. Amb el meu braç dret abraço la cama esquerra. Per tant, si amb el meu braç dret abraço la cama esquerra, el braç esquerre el puc portar endavant i anar girant a mica buscant una torsió. Fas els moviments, escolta el teu cos que necessitis per sentir una certa verticalitat de la columna, espatlles relaxades. Escolta, observa, respira la postura, respira. Fes consciència de les resistències que pots percebre, aquest llenguatge, aquest diàleg. Les resistències de vegades ho percebem com algo negatiu i és el que ens permet veure, fer conscient per poder canviar alguna cosa. Llavors la resistència passa a ser una oportunitat, algo que et permet veure aquest llenguatge, ja sigui del cos físic o de les idees, pensaments, creences. Que la ment es dispersa, te'n dones compte i tornes. El braç de darrere el portes cap endavant. La cama de sobre les tires, la cama de sota també. I et permets escoltar un moment. Sentir, relaxar, observar, escoltar. Respirar. I des d'aquí faràs els moviments necessaris per anar a l'última postura. Treballaràs amb més o menys intensitat depenent del teu cos. Pots portar que les natges vagin a buscar els talons, connectar els avantbraços per connectar cada una de les vèrtebres. Inclús pots agafar el clatell, portar la barbeta cap al pit i sentir la columna completament estirada. Aquí pots estar a les plantes dels peus connectades al terra si tens problemes a la zona lumbar. Si no, plantes dels peus juntes, deixant caure els genolls cap enfora i portant la consciència amb les mans en aquest espai, o si vols percebre expansió, els braços enrere. Si alguna de vosaltres és molt intesa aquesta pràctica i vol entrellaçar les cames, vol creuar-les en postura de meditació, pot ser una altra opció més suau. Llavors, o cames entrellaçades o plantes dels peus juntes, deixant anar, alliberant la zona de les engonals. I ens mantindrem dins d'aquesta asana un moment respirant simplement.
que la ment es dispersa, tornes. I anem cultivant aquest gest de mirar, aquesta presència que ens permet veure, que és el que és imprescindible per la transformació. Aquelles de vosaltres que necessiteu una càpsula d'uns minuts i vulgueu desfer la postura, la pràctica, a poc la desfas. Si tens la possibilitat, l'oportunitat de seguir amb la pràctica, fes una pràctica de respiració, fes una pràctica de relaxació o de meditació. I si no, procura incorporar-la en algun moment del teu dia a dia. De totes maneres, hi ha molts moments en el nostre dia a dia per portar la consciència a la respiració, portar presència per poder veure, mirar. Hariom Tat Sat, moltes gràcies per compartir la pràctica. Tingueu un bon dia. Salut!